Hola, sóc el gran mestre Álvaro Alonso i primerament volia disculpar-me que no he tingut temps de gravar els altres vídeos, però intentaré posar-me al dia. Però crec que és molt important que avui ens centrem en la, potser la que ha sigut, jo crec, una de les partides, si no la més emocionant dels matxos, almenys dels últims, no sé, 15 anys, potser sí, de campionats mundials, ha sigut realment un gaudiment per tothom i res, espero que la disfruteu tant com la disfruta tothom. I res, sense més dilació, comencem. D4, KF6, KF3, potser la primera pseudo sorpresa, però aquí la gran sorpresa ha sigut G3. Realment, el plantejament d'en Magnus ha esdevingut tenir posicions superjugables des del principi, sortir-se bastant de la teoria. Aquest G3 és una mena de jugar a la catalana, però sense haver fet C4 i volent evitar certes línies. Realment no és molt principal, no és tan popular com les línies principals, però realment en Magnus el que volia era evitar, diguem, les línies tan forçades que havia jugat en Nepomniachtchi, l'altra partida de la catalana. Llavors tenim E6, F7, en rock, en rock. Aquí si féssim C4 passaríem a la segona partida, crec que era, no? I en dama C2, B5 va ser, i que, com que no volia repetir aquesta línia forçada, ha jugat B3. B3 és una línia poc coneguda, bueno, jo la tenia preparada, la tenia mirada. És una línia menys ofensiva, però la idea és una mica treure les peces i tenir una posició amb totes les peces al joc. No? Llavors el negre, com que el blanc intenta doncs, col·locar-se bé, bàsicament el negre ara aprofita per fer una tensió, per aprofitar i trencar el centre. No? Aprofita que al blanc encara li falten unes jugades de desenvolupament. Llavors, D per C5, alfil per C4, D per C4, el blanc en aquest cas mai vol capturar aquí, perquè aquest peó és molt dolent, es queda un peó aïllat. Un peó aïllat és quan no té cap peó aliat a les columnes contigües. Llavors, el que vol fer el blanc és recapturar amb una peça C4, sí? Dama C2. Aquí, perquè us fixeu, a la jugada 9 ja és una partida nova. No s'ha jugat mai aquesta partida. No sé si potser a ritmes d'ordinadors o campionats de màquines potser sí, però a nivell humà no hi ha més partides. Llavors, perquè veieu fins a on arriba la preparació d'en Magnus, que l'objectiu és més aviat tenir posicions on en Magnus pugui brillar. Realment tenen una benedicció, no? Els que treballen amb en Magnus, que no tenen el problema del joc, tenen el problema de posar-lo en posicions que pugui intentar guanyar, no? Llavors, dama C2, dama E7, cavall B2. Aquí primera jugada molt interessant. Abans no podia capturar el negre perquè hi havia l'alfil deixat endarrere, però aquí el que fa el blanc és que vol fins i tot capturar de cavall, no vol encara millorar una peça més. Llavors, aquí la gran pregunta és, bueno, què passa si mengem el peó? Doncs aquí simplement, després de cavall per, aquí el negre s'ha de mantenir a la diagonal aquesta, perquè per exemple si l'alfil B6 A4 és molt forta. Amb les fetxes grogues tinc les primeres idees, que és fer A5 alfil A3, i després, més endavant, el blanc aprofitarà per obrir la diagonal. La idea general d'aquestes estructures de catalana, que això es diu així, és que l'alfil aquest és molt fort i aquest alfil sempre té alguns problemes. Llavors el negre sempre ha d'anar amb compte, una mica, i ha de jugar dinàmicament, precís, sí? Per compensar una mica, que acostuma a tenir més desenvolupament el negre, però el blanc realment si activa aquest alfil i es queda en una bona posició, no? Posem per exemple si el blanc fa 3-4 jugades aquí, el negre pràcticament estaria perdut estratègicament. Llavors el negre ha d'espavilar. Llavors KF6, molt bona. En Nepomniachtchi, segons com ha estat jugant aquest maig, evita una mica aquestes posicions d'iniciativa del blanc a canvi d'un peó, o iniciativa del negre a canvi d'un peó, que està buscant en Magnus. I intenta, doncs, seguir amb el desenvolupament. Llavors cai per C4. I aquí una jugada molt important. Com diem, la diagonal és clau. Si controles més o menys la diagonal, doncs anules bé. Llavors aquí en Nepomniachtchi juga B5, que és una jugada molt important. La idea simplement és que farem cavall B4 i alfil B7. I realment, aquí volia aprofitar per explicar una idea de l'hora de calcular, que és molt important, és l'eficiència, no? Llavors, aquí hi ha diverses jugades per part del blanc, que una és cavall E5, l'altra és cavall D2, intentant capturar aquí, i l'altra és simplement apartar aquest cavall, per exemple, D2. Contra totes, cavall B4 i alfil B7 funciona. Sí? Després potser encara tindràs altres idees, però contra totes el mateix pla funciona pel negre, llavors també és més fàcil de calcular, sí? I si fan cavall E5, aquí també, fins i tot cavall B4 i alfil B7, sí? Llavors, la idea una mica és que el negre té una casella pel cavall més bona i aprofita i atacant la dama per desenvolupar l'alfil i contrarrestar aquesta diagonal, sí? Llavors aquí, cavall E5, cavall B4, dama B2, en canvi vol
desenvolupar aquest alfil per aquí, alfil B7. Aquí tenim el primer punt relatiu crític de la partida. Aquí en Magnus podria haver fet alfil G5, que era molt interessant. Era una jugada una mica de mòdul, perquè aquí H6, la idea és que si el blanc captura, el negre pot capturar i no existeix cap doble, perquè la dama està clavada. O fins i tot podria fins i tot considerar... No, jo crec que ha de menjar de dama, sí. Llavors aquí el negre, doncs, jo crec que tindria suficient iniciativa. Però aquí la idea és alfil H4, que habitualment no funciona, perquè bueno, aquest alfil ens el poden caçar. I aquí, per exemple, i aquí una altra subtilesa és que el blanc hauria de fer A3 primer. Per què? Perquè si fa amb cavall per... El negre pot menjar G2, i aquí la gran importància és que el negre tindrà un temps per desclavar-se. Sí, podrà... Un cop el blanc capturi aquí, hagi... Aquesta clavada molesta, el negre es podrà desclavar. Llavors, per això, el blanc intenta fer A3 al principi, perquè si el cavall es posa pel mig, llavors cavall per G5 és més interessant. I si el cavall se'n va, ara cavall per G5, el negre ens troba amb alguns problemes perquè el cavall està una mica fora de joc, sí? El cavall no podrà tornar a defensar. Però bueno, realment era bastant complicat. Aquí, de fet, peu per, cavall D3, el blanc té una força compensació, perquè aquí el rei sempre està una mica dèbil, i trobo que és una posició interessant per jugar, però bueno, realment també és un concepte una mica estrany, i bueno, és habitual que en Magnus ha jugat A3 directe, que sembla molt més natural, aquest cavall ens molesta, i aprofitem per... Bueno, desenvolupar les peces. Aquí realment l'objectiu que buscava en Magnus era fer alfil G5 i alfil per F6. En general aquestes posicions de catalana es consideren que és més fàcil jugar pel blanc quan aconsegueixes aquest objectiu. Per què? Perquè aquest cavall de D3 realment cobreix molt bé, perquè està defensat, per tant tapa una columna de torre, i llavors permet que el blanc només s'hagi de preocupar per una columna. Sí? Llavors aquest cavall de D3 sempre està bé. Després veurem que és molt important aquest dueto i com en Magnus intenta jugar, fins i tot busca jugar per evitar trencar aquesta harmonia. No? Que llavors amb la catalana realment és molt important. Sí? Llavors, aquí l'objectiu de Magnus és simplement canviar les peces que vol i més o menys sortint-se. Aquí, per exemple, torre D8, natural, la clavada no molesta gaire i bueno, activa una altra peça. Peu per. I aquí torre C1. Canviar dames, bueno, també era possible realment, però realment aquests finals són més incòmodes pel blanc que pel negre. El negre acostuma a tenir... que haver de jugar més fi, haver de per evitar, perquè estructuralment sempre estàs una mica pitjor. Llavors, crec que Nepomniachtchi prefereix jugar amb dames perquè té unes peces bastant bones, realment tens alfils bastant interessants, i un peó B5 que també cobreix molt bé, sí? Llavors, torre C1, i aquí cavall D4. Aquí l'altra alternativa és E5, però realment a la pràctica, com a gran mestre ja dic que aquesta jugada no la vol ser, perquè cavall F4... Ara aquí has d'estar sempre vigilant d'això. E4 no és una jugada que vulguis fer perquè acabes donant una altra casella per aquest cavall. I clar, aquí per exemple el negre havia de fer cavall D4, B4, simplement per defensar el peó de B i deixar una mica més llibertat a la dama. Alfil per G2. I aquí la idea és que tindrem dama B7 jaque i quan intentin fer fora aquest cavall rotarà cap a E6 i després cap a G5 i hi haurà temes de... Realment és molt complicat pel negre coordinar-ho tot. O sigui, intuïtivament és lleig aquesta estructura perquè qualsevol error acabaràs pagant que teu alfil és de caselles negres, sí? Llavors totes les debilitats les tens en altre color. En general, quan tenim un alfil de caselles negres, volem tots els peons en caselles blanques, sí? Llavors E5, bueno, la posava al mòdul, però bueno, i tampoc era tant. Llavors cavall D4 és molt més humana, sí? Aquí el que vol en Nepomniachtchi és que té un alfil molt fort, que més que obliga a jugar dama A2, perquè si dama D2 sí que tindrem problemes concrets en E5 i E4, i aquest cavall no es podrà apartar per la descoberta, i ara alfil per F2 escac, si parta. Llavors ha de fer dama A2, alfil per dama per, dama B7 molt bona, rei G1 i dama E4. Aquí el negre intenta aprofitar i, bueno, té les peces i amb iniciativa, no? No podem fer F3 perquè està clavat, no podem fer E3 perquè ens deixem aquest. Llavors el negre domina bastant. Dama C2, A5, molt bona. Aquí el negre el que vol evitar una mica és quedar-se amb tots els peons en negre, el que diem. Llavors A5, doncs intentes buscar A4, perquè aquest peó sigui dèbil. I aquests finals són molt perillosos amb el cavall, també, perquè aquest peó s'acaba notant, no? Llavors en Magnus segueix, té un gran punt fort, que és que domina la columna, llavors vol mantenir-ho. Aquí rei G7, la idea és simple, és, bueno, en algun moment, potser si en Nepomniachtchi considera torre C8, vol que en Magnus no capturi mascac, sí? Llavors aquí ve la gran jugada realment de la partida, jo crec que és torre D2. Perquè E3, poder era el que deia el mòdul, realment la deia, però amb molta igualtat.
El gran problema que té és que després de, per exemple, torre c8, dama e2, ara si canviem... Sí, ara podríem canviar, però realment l'estabilitat d'aquesta posició és menor, sí? Aquí, de fet, no sé si hi ha problemes concrets. Ara no recordo si... Si dama f3 ens molesta, per exemple, i no hi ha una manera de jugar aquesta posició... Aquesta, bueno, no sé, ara sense el peó aquest, realment sense el peó e2 i aquest cavall defensat, és una mica més complicat. De fet, aquí també ha de veure si ha fet el paret 3, és interessant. De fet, aquí, jo que sé, per exemple, aquesta posició, el negre acaba menjant molts peons. No sé, tenia més alternatives, però encara en Magnus no volia, bàsicament, fer e3. Aquest cavall ja no estarà tan segur aquí, ja no... Ja haurem d'obrir més les diagonals i no volia fer-ho. Llavors, prefereix fer torre d2, que és esperar una mica. Aquí trobo que f5 era l'alternativa fàcil. Aquí Nepomniachtchi jo crec que, bueno, estava molt confiat de que realment era una posició igualada, però... Trobo que f5, mantens statu quo, com diem, posem els peons en blanc. Sí, fixeu-vos, tots els peons en blanc i l'alfil de blanc, de negre, es dominen molt bé. I, bueno, jo trobo que és bastant equilibrada dinàmicament aquesta posició i el negre pot estar raonablement content. Però torre c8 em sembla una decisió pràctica molt arriscada, sí? Les dues torres sempre... Per exemple, tots els finals on només hi ha dues torres són pràcticament perduts moltes vegades, perquè les dues torres es poden combinar per atacar un peó. I llavors al final del rei s'acostuma a guanyar. Llavors és per això que en general no s'acostuma a fer això. Però aquí en Nepomniachtchi, de fet, acertadament pot jugar això perquè dinàmicament té coses concretes. Aquest peó és difícil de defensar, l'ha d'avançar. I aquí, després d'A4, fixem-nos que el que diem, aquest peó d'A3 sempre és dèbil, l'alfil sempre el pot atacar, i a més, com diem, peons amb el cadó acusat de l'alfil, sí? Llavors, ara fa E3 amb Magnus. Aquí realment la posició es torna molt concreta, vull dir, ja no hi ha explicacions estratègiques. Perquè és si funciona o si no. Realment aquest alfil molesta i en Magnus vol recol·locar una mica les seves peces. Vol evitar dama B3 en bones condicions. Llavors aquí trobo que hi ha el primer... Bueno, error. Aquí en Magnus cal tenir en compte que està bastant apurat de temps. Llavors es va trobar en què havia de fer moltes jugades sense increment. No? Aquí la gran novetat d'aquest maig és que no hi ha increment fins a jugada 60, crec recordar. Llavors... No, fins a jugada, sí, fins a jugada 60, però a la jugada 40 li afegeixen una hora. Llavors aquí en Magnus no tenia gaire temps i llavors en Nepomniachtchi crec que volia pues, mantenir una mica les opcions, no? Perquè aquí el fil B2 era l'opció més lògica, no? Després de torre per B2, que és fluixa, de per D3, i ens estaríem menjant el peó sense poder evitar-ho, no? I que torre 2, perd la torre, perd dama B1. Llavors aquí hauríem podríem fer la intermitja, aquí dama D6, mantenint la clavada, dama D7, curiosament, perd, perquè ara tenim torre c2 i torre per torre a2. I fixem-nos la gran importància de la dama d6 que estigui atacant aquest peó, perquè ara podríem fer el fil per a3, però aquest està tancat. Llavors, aquí dama d6, torre per b2, dama per d3, torre c2, dama per... I aquí trobem una posició que, segons el mòdul, són taules, però és molt difícil de jugar a la pràctica i potser a Nepo no li agradava, perquè... d'alguna manera es preveu que aquest peó pugui caure a mans de les torres i després de dama per peó és el que us dic, si el nene, el blanc en algun moment coordina les torres per atacar un peó, potser que posa les dues torres aquí, estarà perdut el negre. Llavors és com, clar, el negre ha d'estar sempre atent, de tenir prou contrajoc, prou hackers i són finals que no t'interessa entrar, no? Llavors el filer 5 valora que, bueno, que pot encara fer aquestes jugades i aquí jo crec que és el punt clau de la partida, perquè Magnus amb 3 minuts, o bueno, realment no sé si tenia 3, no gaire minuts, no sé si 3 minuts per fer 10 jugades, perquè havia de jugar, estem a jugar a 29, troba un pla per intentar guanyar aquesta partida, no? I veiem aquí l'ambició també, i és com, és molt rellevant, no? També que sap que ha d'aprofitar qualsevol ocasió, encara que no tingui temps, encara que sigui difícil, i també està acostumat a aquestes situacions. Llavors, H4, la idea principal quina és? Moltes vegades en aquestes situacions, com que haurem d'activar la torre i el cavall, el negre podrà tenir escacs, no? Llavors d'aquesta manera fem que el rei es pugui refugiar a H2, no? Llavors el negre, fixeu-vos que amb el rei H2 no tindrem cap escac, el negre haurà d'amenaçar el peó i després, bueno, després a partir d'aquí podrem defensar-lo, podrem fer altres jugades, però bueno, això ens permet donar un aire al rei. I aquí en Nepomniachtchi fa H5, que realment jo trobo que és intuïtiva per al gran mestre, perquè contra moltes vegades no saps què fer, dius, bueno, mantinc l'estat quo, no? Evito aquest peó avanci. Però clar, H5 també és una debilitat de llarg termini que Magnus aprofitarà fent cavall F4, no? Llavors, rei H2, una altra jugada brillant. La idea és
que sortim directament dels hackers, no? Evitem ja una mica, evitem el següent problema. Llavors és, esa és la, la gran, és, bueno, és preciós tot aquest tipus de matisos que poden arribar a jugar aquest perfil de jugadors, perquè són petites millores que, si ens posem a mirar el mòdul, realment segueixen sent taules, no? Però clar, són problemes pràctics que, bueno, de pes al negre ara ha de considerar diferents maneres de jugar dinàmicament, no? Llavors, ara Nepomniachtchi fa el FB2. Ara sí que fa l'amenaça. I aquesta, realment, ara en el moment és bastant pitjor. Fixeu-vos que hem fet una debilitat i el blanc ha fet A4 i H2, que té el rei molt més segur. O sigui, ara esteu veient, precisament, que aquí ha fet el fil E5 per tenir més joc, però realment aquí en Magnus ha vist molt bé que el negre no té manera de progressar, no? Llavors, A4, rei H2, fil B2, torre C5, torre B6... I aquí hi havia una manera de guanyar, però bueno, que era una... Aquí era impossible, realment ho deien els comentaristes, ho deia l'Anton, ho deia tothom. Era molt surrealista com guanyava i la idea era torre C2. I llavors aquí l'alfil es veu obligat a capturar, cavall F4, anava per B4, torre D7. Bàsicament, de cop, estem amenaçant d'entrar amb les torres i amb aquest cavall està xarxa de mat el rei, pràcticament, sí? I fixeu-vos que com que ha fet H5 H4, bueno, amb aquest H5 H4 també les estem traient caselles. I llavors, aquí el negre ha de fer E5, i aquí realment havia de veure això, que a mi semblava increïble, que era torre C6, que és una jugada surrealista. Després de rei per torre per F6, i resulta que després de torre per F7, ni l'alfil, ni el peó, ni aquest peó poden fer res. Veiem que la dama no es pot atacar peó. Veiem la gran importància de fer A4, rei H2. Aquest rei no hi ha cap manera que li fem escac, fins i tot i aquest peó topant la diagonal. I just amb aquest setup de torres està en xarxa de mat. Pràcticament, bueno, el rei no té caselles, segons com estem passant rei H3 i G4, segons com estem fent torre H7, torre G7 i torre G5, i bueno, el mòdul ho veu molt clar, perquè Magnus amb 2 minuts i sense increment ja podeu imaginar que no ha fet aquesta jugada. I aquí de cop, bueno, després de torre D1, que també és una jugada curiosa, entrem en una situació que de cop és en Nepomniachtchi, que té una opció, no? Que és el fil per A3, torre per dama D7, una gran jugada, perquè ataca la torre i permet defensar el peó d'A4 i, sobretot, molt important, que tant torre B6 com torre B8, que són importants per defensar aquest peó, el negre tindria dama C7 i després dama C2, amenaçant la dama i el cavall, guanyen una peça, sí? Llavors el Magnus va obligat a fer torre C5, i aquí és 5. I aquí si el fil per B4, doncs torre C1. Era una mica la idea i bueno, no és tan fàcil. Sempre que el negre té aquest peó passat, de cop el blanc està fent cavall F4, un altre cop tenim amenaces d'aquestes, o ens menjarem aquest peó. Crec que el que recomanava era fer el fil aquí, cavall aquí, i deixar-se menjar el peó. I el negre avança aquest peó i, bueno, hi ha un desequip. El negre està una mica millor, però diguem que està igualat, dinàmic. Bueno, més o menys estan igualades les tensions pels dos. Però és difícil jugar així, realment tan fredament, saber quan deixar els peons, saber quan puc passar de tot. És difícil. Llavors, E5 era molt interessant, també com que Magnus tenia pràcticament 2 minuts. Estem amenaçant E4. Llavors aquí Magnus, E4 era la millor, però bueno, era la millor per... Llavors, entrar aquest peó tampoc fa donar confiança, perquè més endavant t'avançarà aquest peó, però resulta que aquest alfil està tancat. Molts detalls que costen calcular en poc temps, no? Llavors, per això també va ser molt interessant aquesta part de la partida. Llavors, en Magnus fa torre C2, que és realment el que es pot calcular en poc temps. La idea principal és que quan fem cavall, després d'E4 fem cavall B2, estigui el cavall defensat, perquè el negre ens farà dama G4 i ens amenaçarà la torre, i fixeu-vos així, estaria amenaçat dos peces. I llavors, aquí, alfil per B4, aquí realment és surrealista que no fes alfil per B4, realment costava d'entendre, perquè aquí la clavada fa que no pugui menjar, i després de torre C1, fixeu-vos que hem fet un E5 superútil, perquè el cavall no pot anar a F4, i ara realment no pot aprofitar aquest forat a F5, i el peó d'H5 per tant mai pateix, i aquest cavall es torna una mica tonto. I aquí després d'alfil A3, una jugada molt important, per què? Perquè ens estem amenaçant l'alfil i el peó, sí? Cavall per E5. Una descoberta. Llavors, alfil A3, torre A1, dama G4. Aquesta gran jugada, que si l'hagués vist en Nepo, segur que l'hauria jugat. Perquè, què fa? Defensa el peó A4, ataca la torre de D1, per tant, indirectament defensa aquest alfil, i ara podrem apartar l'alfil i avançar el peó, sí? I realment aquí es podrien haver complicat molt les coses. Perquè fixeu-vos el cavall aquest que després causa tant de problemes al blanc, al negre, no té cap casella, no pot fer res, només podrà anar enrere, sí?
i no té un lloc on vulgui anar, un lloc on estigui segur, on pugui crear incomoditats des d'un punt fort i a partir d'aquí les torres puguin coordinar. I això és molt important, perquè com veureu la partida realment acaba sent la clau, no? Llavors aquí, Nepomniachtchi en poc temps, la dama d5, torre de d2, ara, bueno, defensa el peó, ja que es defensen les torres, i contra e4, doncs, el cavall pot anar cap aquí. Dama b3, torre a2, la idea principal és que si el flipper tenim... bueno, primer de tot tenim a... si torre a b2, important que ens poden menjar la torre, i si torre de b2, això, i si torre de b2, dama per, torre per, i aquí diem que és un d'aquests finals també que la pràctica està pràcticament perdut, no? Perquè a la mínima que el negre, que el blanc coordini un atac contra un peó, els finals de peons estan guanyats, sí? Amb les dues torres, i llavors, i com que veiem que el blanc té aquest setup que no és tan fàcil fer continu, per això, aquí, Nepomniachtchi, aquí la millor jugada era F5, no m'estendré en detalls, era molt difícil, hi havia poc temps. La idea és que si el negre captura aquest, el blanc captura aquest, podem capturar aquest. La idea és que ens importa més que perdem el peó d5 que no que el blanc tingui un temps per anar a F4. Bé, en fi, molts detalls puntuals. Llavors aquí realment era l'última jugada al control, perquè era el 40, quan els afegien una obra, i aquí en Magnus podria haver guanyat, curiosament. Aquí la jugada era torre d c2. I la idea és que ara estem amenaçant cavall per a4, dama per torre c3, i un altre cop tenim un final guanyat. I ara amb tots els peons només en un flanc, el cavall sempre és més bo amb peons en un flanc, i si no canvia el cavall, i si canvia el cavall, amb les dues torres, com hem dit, es guanyarà molt fàcil. A més, encara com el negre ha avançat aquest peó, encara serà més fàcil coordinar un atac, sí? Perquè només ens interessarà fins i tot, si fixeu, posar una torre F4, i a partir d'aquí la nostra torre a F4 farà la funció de defensar totes les peons, i només ens haurem de preocupar que amb l'altra torre ataquem aquest peó, sí? Llavors, aquí, bé, aquí podria haver guanyat, però bé, aquí en Magnus en poc temps fa cavall per E4, que és la jugada humana, no? Si dama per, tenim la mateixa circumstància. Que fem torre per A3, i després farem torre A2, torre per, i guanyem el final. I llavors, dama B3, aquí de cop encara la via de partida, no? Perquè ara el peó encara segueix viu, i el cavall, fixeu-vos que encara està una mica a l'aire. Alfil F8, en Nepo segueix jugant ràpid, amb confiança. Realment ha sigut una partida espectacular per part d'en Nepo, el que ha pogut defensar-se, jo crec que hagués perdut aquesta partida fa 20 jugades. Llavors, o sigui, no 20 jugades, però ja veureu al final que es va allargant. I aquí en Carlsen sempre troba... Per començar, torre C2 ja és una jugada bastant fascinant, perquè, clar, intuïtivament posaríem la torre darrere el peó, però aquí veu en Magnus que realment li interessa activar la seva torre, o tenir més possibilitat de crear algun contrajoc amb les torres, no? Llavors torre C2 a Filipe 8. Aquí, per exemple, recordo mirant que el mòdul donava unes línies que eren increïbles. Per exemple, donava torre C8, A3, cavall per F6. La idea és que si rei per, torre per, i de fet després estem fent torre A8. Aquí A2, cavall per H5, rei aquí, torre per, dama. I aquí torre D6, i crec recordar que estava donant que eren taules, perquè després de cavall F6 hi tindrem els cacs per aquí. I el rei no podrà avançar cap aquí perquè serà escaquimat, sí? Amb el cavall cobrim tot, i amb els peons. Llavors, bé, en fi, aquí era una locura, no? Però perquè veieu que aquesta posició de cop és el blanc el que té molt de contrajoc, també. Llavors, cavall C5 és molt, molt intel·ligent. La idea és portar el cavall cap a F4. I aquí, de cop, crec que ho he posat a Twitter, hem de destacar que el blanc de cop només pot guanyar, sí? També és molt important tenir aquest concepte al final. En el pitjor dels casos, imaginem que el blanc hagi de sacrificar el cavall pel peó i a més la torre per l'alfil. Si el blanc té la torre F4, no hi ha manera que el negre guanyi amb la dama, els dos peons i el rei. Fixeu-vos que la torre F4 talla sempre el rei i tenim prou caselles per anar movent aquesta torre, sí? Ai, per anar movent aquest rei, o si no, per anar movent la torre així. Llavors, d'aquesta manera també és una manera d'avaluar aquestes posicions, perquè moltes vegades no saps què està passant, però dius, bueno, com a mínim no perdo, sí? Llavors és molt important això. Llavors, dama B5, cavall D3, A3, cavall F4, i aquí l'única manera que podria guanyar el negre potser seria portant l'alfil cap aquí, però veiem que tot és molt difícil, no? Que les torres cobreixen. Bueno, que la torre cobreix realment els punts més importants. Llavors, dama A5, torre A2, alfil B4, aquí la defensa d'en Nepo ha sigut impecable, realment. Ara torre D5 era una mica més fina, però després de dama 4 torre D3, i ara la millor jugada
del negre és dama 5 un altre cop, perquè si les mengem el peó tenim masses peces descoordinades, ara de cop el negre està amb dama b3, no podem coordinar les torres, després ve el seu c3 perquè aquesta torre ha d'anar cap aquí, i bueno, podem acabar perdent fins i tot. Llavors, Magnus opta per torre d3, rei a6, torre d1, dama 4, torre a1, alfil d6, rei g1, i aquí jo crec que és potser una posició molt important. Aquí de cop el negre està super sòlid. El blanc, fixeu-vos que no té rutes fàcils per anar a... L'ideal que vol fer el negre és fer això, no? Esteu veient? O sigui, portar el cavall a 1. Ups. Portar el cavall a C2 i llavors, a partir d'aquí, fer cavall per A3. Sí? Però el problema és que un cop porti el cavall a C2, el negre pot fer dama G4 i de cop, pum, sacrificar cap aquí. I, bueno, i el rei es veuria totalment vulnerat i amb els escacs podria ser en taules. I que té prou contrajoc dinàmic, sí? I ens trobem una situació que realment hi ha un statu quo, o sembla que hi ha un equilibri dinàmic suficient com per fer les taules. Llavors aquí dama B3, cavall A2, intenta posar el cavall B aquí a D4, i aquí increïblement, aquí, no sé, una jugada com rei G6 és una molt bona pregunta, no? Perquè, clar, aquesta amenaça, és el que diem, aquesta amenaça, cavall aquí, rei aquí, aquí... I quan mengi el peó, fer alfil parat G3, per exemple, o no sé, aquest, tema, aquest tipus d'idees, per exemple, plantejar-ho així, aquí, de fet, no sé si era aquí, que alfil E5 també és una amenaça. O sigui, per exemple, un cop hagi arribat a aquesta posició, ara fem alfil E5. Sí? Ara, clar, aquesta torre ha de moure, i llavors podrem fer alfil D6 d'un nou. Sí? Perquè si torre per A3, ens mengem el cavall, i si cavall per A3... Alfil per, torre per, dama C3, i aquí estem en problemes. Veieu que la torre només pot anar aquí, torre 1, dama B2, i ens menjarem el cavall, sí? Llavors, seran taules igual, fixeu-vos que haurem de fer la maniobra aquesta, però, clar, el que vol aquí el blanc és guanyar, sí? Llavors, clar, no arribem a menjar-nos el peó. I aquí em sorprèn moltíssim que Nepomniachtchi no vegi que no hi ha un progrés real, no?, després del fil E5. Els temes aquests d'alfil per G3... A veure, també eren possibles, però aquí veiem que hi ha una manera més fàcil de mirar això. Llavors, clar, aquí la jugada que fa en Nepomniachtchi és que és totalment... O sigui, va fer rei H7, rei H2, i aquí dama E4. Per què? Per què, no? És que és una gran pregunta. Per què et fiques en aquests lios? Per què? Podies haver fet rei H6 i seguir pues, aquesta posició tranquil·lament, però aquí dama E4 jo crec que és un error pràctic. No decisiu, però pràctic, és que aquí ja és molt difícil defensar aquesta posició. Torre per A3. Recordem que el cavall és molt fort en un flanc, que l'estructura del negre és molt dolenta, i aquí, tot i dama per E4, Hague, que és la principal gràcia de dama E4, ens mengem un peó més, vegeu, torna la dama, i ara de cop tenim un final que és dificilíssim pel negre. El que pensava en Nepo aquí, i realment acertadament, és que tenia prou contrajoc, perquè aquest enroc és difícil de... no és molt segur encara, sense el peó d'A4 sempre tenim la ruptura... No és tan fàcil coordinar les peces. Recordem que aquest cavall no té un lloc on pugui estar molt... O sigui, sí que té un lloc aquí D4 molt bonic, però realment per acabar coordinant un atac aquí necessitem que les dues torres arribin cap aquí. I encara més, fixeu-vos que simplement posem la dama D5, encara necessitaria alguna cosa més. Sí? I moltes vegades quan el blanc intenta pues, portar les torres cap allà, veiem que hi ha problemes amb aquesta dama centralitzada, amb que ens estan fent A4... Dinàmicament està equilibrat, però aquí ja teníem una posició que era una mena de fortalesa, no? No li agrada mai, no us dic que són fortaleses, però... Clar, és com, per què surts d'aquí? Quan ja ho has aconseguit, no? Llavors, dama aquí, dama per, i tornem a començar una partida, no? Com jugar a 50. Llavors, torre a 4. I aquí realment és un ball de bastons, un piló de jugades... Bueno, realment que Magnus intenta valorar com pot progressar en aquesta posició. Aquí fa F3, aquí podria haver fet rei H2 i marejar una mica la posició, però... El principal problema és que la dama i l'alfil es coordinen molt bé per atacar les peces. Realment no volem que es deixin coordinar bé. Llavors simplement hem d'estar atents d'almenys estar atacant una o evitar que això, que realment les torres es doblin a setena o que es creïn amenaces. Llavors és bastant fàcil una mica la missió del negre, perquè a més també tenia aquest gran alfil a E5. Fixeu-vos bé que tot això està molt ben defensat, sí? I aquest alfil cobreix molt bé els dos flancs, no? Llavors aquí el que prova amb Carlsen diu, bueno, doncs debilito la meva estructura, però intento que aquest alfil estigui en una posició una mica més torpe. No estigui defensat per un peó, sinó que hagi d'estar doncs, una mica d'aire, no? Llavors aquí fa F4, rei F2, i aquest cavall defensa molt bé, no? Fixeu-vos que mai hi ha continus, perquè si el negre intenta fer escacs, el blanc se'n pot anar cap a l'altra banda.
I aquest cavall defensa tot, sí? Aquest cavall defensa tots els peons. I llavors en Magnus sempre va trobant opcions pràctiques. I aquí, bueno, aquí jo crec que és un ball de bastons, no m'estendré massa. S'intenten generar amenaces, però no hi ha res concret. I el negre ara fa F5. Fixeu-vos que aquest setup és molt útil. Per què? Perquè estem atacant aquest peó que l'ha d'estar defensant. I alhora el negre, el blanc, ha d'intentar doblar torres. Però anem a veure com ho pot fer, a la setena, no? Llavors, per doblar torres a la setena, primer hem de posar una aquí, sí? O una aquí. I què passa? Que quan posem una de les dues, a setena, i l'altra estigui B8 o E8, sí? Alfred per E3 hack i serà un escac descobert i ens podrem menjar una de les dues torres. Llavors, si portem la torre C8 no podem entrar a setena. Si portem la torre D8 no podem entrar aquí perquè hi ha l'alfil. No podem entrar a D8. Llavors, no hi ha manera realment d'aconseguir aquest setup. Llavors, aquí el que ha de fer el blanc és com intentar anar marejant. Llavors, el negre ha d'anar fent, trobant aquestes, com diem, fortaleses relatives. Llavors, el negre es va quedant per aquí, anem a B4, alfil A5, fins i tot en Nepo intenta, doncs, bueno, diu, bueno, si em deixes, doncs intento guanyar jo. Llavors, torre C1 l'ha de fer. Alfil B6, es queda per aquí, torre E5, dama B3, tornem a saltar D3, per tant aquest està defensat. Veiem sobretot que és molt important que aquest cavall no el deixem lliure, no? Sempre estem amenaçant algun hacker, no deixem que pugui, fixeu-vos, jo què sé, anar cap a aquest peó dèbil, que això faria que estigués tot defensat. Llavors, dama D5, torre C8, dama Q, torre C1, dama D5, i aquí jo crec que bueno, és una mena de ball de bastons, on el negre, bueno, intenta jugar dinàmic, i aquí, més o menys, aquí, per exemple, molt, molt bonic, que si torre per F5, crec que era dama D3, crec que era la jugada, ah, no recordo si era, sí, i aquí estem amenaçant les dues torres, i curiosament el fil per E3 farà que una de les dues estigui en defensa, no? Llavors, petits detalls, però bueno, aquí, bueno, veieu que és molt delicada aquesta posició, però bueno, torre per F5, dama D3, i aquí torre per F7, no?, que és la gran clau. És el que deia, aquesta posició relativament estable, però tornem a arribar a un final que a la pràctica és impossible. Jo realment la vaig tenir, crec que en una partida, i era fins i tot torre i cavall i peó contra rei, o no sé si eren els dos peons o un. I és molt difícil, perquè el cavall cobreix molts hackers, la torre l'altre, i el rei també va tirant cap endavant. És molt difícil a la pràctica. Llavors torre per fer-la i és que ens mengem això. I, bueno, i aquí realment em centraré a dir una mica les claus d'aquest final. Aquests finals, un cop a posteriori, són molt fàcils de saber. Això també ho heu de saber. És molt fàcil saber de, vale, què he d'evitar, què he de tenir en compte. Però com que realment no estudiem finals tan desequilibrats, sí que n'estudiem alguns, però no tan desequilibrats, és molt difícil a la pràctica. Jo crec que quan ha arribat aquest final era bastant, bueno, no sé si clar, però bastant probable que Magnus acabés guanyant. I més quan portàvem ja 6 hores i pico de partida. Llavors aquí, bueno, realment tampoc em centraré una mica tal, bueno, intenta posar el cavall F3, intenta algunes coses, bueno, no, l'Ian té prou contrajoc amb la dama, no, veieu que el cavall va per F3, dona 4 voltes, no sé si aquí s'ha repetit la posició 2 vegades, veieu que no ha canviat res. Llavors aquí Magnus, bueno, també molt amb cuidado de no fer triple repetició, recordem que ha de ser la mateixa posició 3 vegades, la mateixa posició implica que jugui el mateix jugador 3 vegades, que les tres posicions jugui el mateix, o sigui, si hi ha exactament la mateixa posició però juga l'altre rival, doncs no és la mateixa posició. Llavors, aquí posa el cavall E2 i finalment fa E4. Per evitar també el, bueno, que si es fan 50 jugades sense moure cap peó ni fer cap captura, són taules automàticament. Llavors, en Magnus aquí provarà, doncs, bueno, ha intentat portar el cavall F3, sabés que no tinc, doncs ara posarem en E4. També és un final que desgasta molt, perquè el blanc pot fer el que vulgui una mica i el negre d'estar com defensant-se. Llavors aquí, fixeu-vos, aquí aquestes són estratègies una mica per guanyar temps. Fa un escac i torna. Aquí has guanyat tranquil·lament, si et donen 30 segons per jugar, has guanyat uns 50 segons, 55, i a més, bueno, entre el temps que ho jugues vas pensant què pots fer, no? Llavors, en Nepo també una mica impacient, veieu que no torna a fer RG7, sinó que fa de Mac2, no? I H4. I aquí arriba una altra, a la posició bastant clau. Aquí ho ha definit bastant bé en Guiri a Twitter, us recomano que el seguiu si voleu durant el match, a part de seguir comentaris teniu HS24, teniu un pilot, HS.com, teniu campions del món, teniu tot el que... Si voleu escoltar comentaris, realment podeu escollir entre campions del món, excampions del món, de tot. Millors jugadors, jugadors històrics, teniu els espanyols, és que podeu fer...
Llavors, una de les coses que deia en Guiri és que la clau era que si el cavall arriba a G3, de cop ens trobarem que el rei a F3 ens costa fer jaques amb la dama, sí? I el rei pot, moltes vegades pot avançar cap endavant. I la torre també pot anar per endavant. O pot anar per darrere. I llavors amb el rei a G4 podem avançar els peons perquè estan una mica més defensats. Llavors jo crec que cavall, una mica la clau és a G3. Per això jo us dic que a posteriori és molt fàcil de veure. Aquí, per exemple, rei F8, important no tocar... Bueno, el rei no estigui en jaques, també. I aquí també, molt clau, dir que el blanc no vol avançar massa els peons. Vol construir una mica... Per què? Perquè és temptador aquí, avançar el peó fins a el més endavant que puguis. Però també farà que quan vulguis activar el cavall per avançar l'altre peó, la dama tingui molts escacs. I com més avances els peons, més difícil serà amagar el rei. Llavors també... veureu que aquí no avança els peons fins que no ho veu clar. Llavors, dama B6 jaque era molt important, però el que us dic, evitar que vagi G3, sí? Llavors, aquí es veu obligat a fer, bueno, rei D2 o cavall D4, i aquest setup no és tan fàcil. Amb el cavall D4 el veu que el rei no està tan... està al centre totalment, no es pot guarir amb un cavall, i serà més fàcil fer escacs. Igualment, a la pràctica és un infern, perquè has de ser molt fi. Llavors, és massa llibertat de jugades amb negres. Llavors, aquí va fer dama 5, i ara de cop rei F2, i aquí també era important, rei E7, i el que us dic, cavall G3, rei F3, torre 2, és una mica el setup que vol fer el negre, el blanc. Llavors, això ho hem d'evitar, hem de fer que, bueno, dama D2, i que llavors només pugui fer una de les dues, per exemple, jo què sé, dama D2, i si fa torre 3, per exemple, si fa torre 3, perdoneu, dama D2, i si rei aquí, dama E1. I ens posem pesats, no? Deixem que el cavall baixi G3, sí? Realment, bueno, i a la mesura que avanci els peons, bueno, no passa res, després tindrem escacs, sí? És molt difícil de valorar aquest final, ja us dic, no... Però us intento donar una mica les guies d'això. Ara de cop, fixeu-vos que arriba el setup que volia en Carlsen. I aquí, curiosament, aquí, el que us dic, el que vol fer el blanc és aconseguir aquesta posició i llavors tirar els peons endavant. Però aquí veieu que el negre està tocant els nassos. I aquí jo crec que hauria d'haver seguit. Aquí jo crec que Nepo s'ha confiat una mica, perquè és molt difícil seguir patrons, no? Aquí fer dama B1, que és la jugada, o dama D1, no?, per exemple. I deixar-se fer E5, és que E5 fa molta por, perquè E5 implica que després puc fer E6, i a més, com que havia el cavall cobrint F5, potser puc fer fins i tot E7. Llavors és que és molt difícil valorar que podré tenir prous jaques, o prou contrajoc, o podré controlar la casella F5 de prou... Vull dir, és molt difícil projectar aquest final. I llavors, després de dama B7, una gran jugada és torre D2. I aquí jo crec que ja comença a trencar-se tot. Perquè ara de cop ens trobem que en Magnus pot fer un altre pla brillant, que és fer torre D5, torre F5 i el rei. Fixeu-vos que de cop totes les peces es coordinen. La torre pot tapar els jaques per endavant. Si el negre va per darrere, el blanc pot intentar tirar endavant el rei. Amb el cavall H5, el rei H6... La torre F6 fa que es pugui avançar el PD6. Bé, hi ha moltes fletxes aquí, però espero que més o menys es pugui intuir que la torre vol posar per davant dels peons perquè puguin puxar amb més garanties i la torre restringeixi el rei i de passada també ajudi el nostre rei a guarir-se dels escacs de la dama. Llavors, dama B3, torre D5, torre E5, torre F5. També destacar que Magnus vegi tot això quan li quedaven 2 minuts. Bé, és que és un fora de sèrie. I ara avancem al peó. Veieu que el cavall G3 és vital, ens defensa la torre, aquests dos peons estan defensats i el rei té una manera de tirar endavant. I aquí podeu parar, podeu pensar una mica, què heu de fer amb negres? Jo crec que aquí està bastant clar que el que ha d'evitar el negre és que el blanc avanci amb el rei. Aquest cavall el guareix dels escacs, però el problema que té és que el cavall, hi haurà un punt que haurà d'apartar-se i el negre i el blanc, quan s'aparti el cavall, haurà de poder passar amb el rei. Llavors aquí la clau era que simplement dama B1 i llavors no hi ha manera pel blanc de progressar encara. Si fem cavall H5 podrem fer prous escacs. Si ha de tornar a tapar amb el cavall ens quedem per aquí molestant i veieu que al blanc li faltarà una jugada per intentar avançar. I sense aquest cavall no pot la torre sola avançar els peons. Però també era difícil a la pràctica valorar això. Però clar, després de dama E6, rei H4, dama H6, jo crec que ja és l'error de C6, cavall H5, ara de cop veiem que la dama no està en un lloc agradable, i ara de cop comencem a avançar els peons.
i aquí dama c7 i aquí ja és una jugada brillant, perquè la idea principal és que si us fixeu aquest cavall indirectament defensa el peó d'f7 i defensa la torre, que és amb el doble. Llavors aquí estem amenaçant torre f7 i cavall g7. Llavors després de dama g6, torre f7 és brillant, o sigui, E6 no us podeu imaginar lo brillant que és, perquè una jugada com torre F6 és molt més natural, perquè pensem, bueno, torre F6, tot defensat, farem E6, farem F5, el rei passarà, però torre F6 en taules, tampoc m'esplayaré en per què, vull dir, ja ho esteu veient que la complexitat és dir que és taules aquest posició és rellevant. E6, però aquí ja pràcticament ja sí que es pot dir que està bastant guanyat, torre F7, F5, i ara cavall G7, jo crec que ja és decisiva. Perquè ara el rei es pot guarir. Fixeu-vos que quan li vagis a fer que és la dama, es guarirà a G7, a G8, i aquest setup hem de saber que guanya sempre, sí? Perquè la torre permetrà avançar el peó, i amb aquest peó d'F5 guanyarà el final de peons. Sí? De fet, aquí ho ha abandonat. Doncs quina partida! 7 hores, quasi 8 hores de joc, 136 jugades, la partida més llarga dels matxos de campionat mundial. Hi havia ja aquests dies polèmica una mica de quantes taules hauríem de fer, però realment trobo que aquest ritme ens permet valorar lo difícil que és, el nivell que hi ha, perquè en Nepomniachtchi recordem que ha jugat una partida fins a, crec que era H5, recordeu H5? Crec que ha sigut la primera imprecisió en tota la partida per part dels dos. Clar, és un nivell, és un nivell que, clar, no estem acostumats, i des de la jugada 9 estaven fora de llibre els dos. Llavors, perquè prengueu a valorar el nivell que estan jugant, i llavors, clar, que ens ha pogut deleitar en una partida que els dos han tingut opcions, en Nepomniachtchi fins i tot ha pogut guanyar, realment era molt difícil, aquella mag G4, però Magnus ha tingut una opció abans del control, però veieu que la idea aquesta que no hi hagi increment doncs provoca també tensions amb els apuros. Habitualment els grans mestres juguem, no els grans mestres, tots els opens internacionals juguen amb increment des de la jugada 1. Llavors, jo de fet sóc un jugador que famosament m'apuro de temps, em quedo sense temps, em quedo en 30 segons per jugada. I 30 segons per jugada realment és algo que et pots acostumar. No és massa, però pots anar-ho fent. Però clar, el problema aquí és que quan et queden 30 segons, ja després et queden 9, després et queden 0, llavors no vas recuperar els 30 segons fins a la jugada 60, que te'n donen l'increment. Llavors és una manera també de penalitzar una mica la distribució del temps, no? Perquè jo passava que moltes partides a la jugada 15 em quedava sense temps, amb 30 segons. Però és igual, amb 30 segons em permetia jugar 60 jugades. Però bueno, llavors res, amb aquesta partida Magnus es posa endavant, 3.5-2.5, i d'aquí res, d'aquí... Què es juguen? Això estic gravant, és les 11 de la nit, d'aquí han acabat fa una hora... una hora i mitja, dues hores potser, una hora i mitja, sí, pràcticament han acabat, i llavors a la una, a dos quarts de dues de demà ja estaran jugant la següent partida, o sigui, això, bueno, de cop els dies de descans ja no es veuen tan raros, no?, amb aquests ritmes tan llargs. Llavors res, espero que us hagi agradat el meu comentari i espero que, bueno, que seguiu gaudint d'aquest gran match i de tots els... de tota l'emoció que ens espera. Llavors, res, sense més dilació, espero que us hagi agradat i fins al proper vídeo.